El divendres a la nit i en un teatre auditori de Calafell ple de gom a gom, amb més de 400 assistents, es va celebrar la Festa de la Cultura Penedès 2009, organitzada per l'Institut d'Estudis Penedesencs. Els conductors de l'acte, la narradora Jordina Biosca i el periodista Víctor Merencio, obriren l'acte recordant que l'objectiu de la festa és ser un punt de trobada de la cultura penedesenca. Entre les autoritats assistents cal destacar el director del Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional de la Generalitat de Catalunya, Ramon Fondevila, el diputat Carles Campuzano, la senadora Assumpta Baig i el president de Caixa Penedès, Josep Colomer, a més de molts batlles i regidors dels 47 municipis de les comarques del Penedès. El director del Centre de Promoció de la Cultura Popular i Tradicional de la Generalitat, Ramon Fondevila, assenyalava l'èxit de la convocatòria i el que això suposa per a la reivindicació d'un territori. Però el sentiment també de crear uns premis com a reconeixement, jo penso que afegeixen un ingredient més a la vindicació d'aquest territori, que es vol constituir com a propi, però que decididament també col·labora a aquesta revitalització nacional que necessitem, des de la cultura, des de la societat civil, des de la política. Aquest divendres es van lliurar els reconeixements culturals Collita 2009. Es va concedir el reconeixement Santiago Rossinyol de les Arts 2009 per la seva dilatada obra artística i la seva particular mirada del Penedès a l'artista Maria Assumpció Raventós. El reconeixement Emili Giralt de Recerca 2009 per la trajectòria i compromís amb el Penedès, del qual ell mateix n'ha estudiat molts aspectes, anava a parar a mans de l'arqueòleg Joan Santacana. El reconeixement Teresa Besora de Promoció i Divulgació Cultural 2009 per la tasca continuada a favor del reconeixement administratiu del Penedès com a vegueria el rebia la Plataforma per una Vegueria Pròpia. I finalment el reconeixement Pau Casals de Trajectòria i Compromís Cultural 2009 per la persistent voluntat de mantenir vives tota mena de manifestacions tradicionals el rebia l'agrupació de Balls Populars de Sitges. El president de la Plataforma per una Vegueria Pròpia, Josep Faura, es mostrava satisfet pel premi que reconeix com a un bon estímul. És un estímul extraordinari. La plataforma hem de treballar cada setmana dintre del silenci del que és la nostra reflexió i quan ens veiem aquí en públic ens sentim més Penedès perquè sentim el paisatge del públic té més Penedès. Això avui ens omple d'ànim i ens omple de ganes de tirar endavant. A l'inici de l'acte, el grup CAU, format per professors i alumnes de l'Institut Camí de Mar de Calafell, va representar l'espectacle audiovisual Les més belles paraules, acompanyat de 5 músics de l'Escola Municipal de Música Pau Casals del Vendrell, un espectacle especialment adaptat a la festa i als reconeixements. En el moment de la cloenda, el president de l'Institut d'Estudis Penedesencs, Ramon Arnabat, va reivindicar la vegueria del Penedès, una aposta que està en el mateix naixement de l'Institut d'Estudis, i va destacar el paper que l'Institut està jugant en la cultura penedesenca.